I hola, amics, ja estem aquí. A la sisena ronda. Ja ha començat, eh? Ens ha tingut que deixar la Raquel avui perquè tenia una emergència familiar. I comencem. Taula 1, Carles Casanyes i Adrià Mainés. Carles Casanyes, feia temps que no el teníem aquí. Aviam, la primera jugada que ha fet, el Casanyes ha fet Ganeja. Ganeja, Déu-n'hi-do, que deu tenir gana, eh? Li ha vingut de no tenir una S, perquè hagués fet un Scrabble, però magnífic, quasi 100 punts. Adrià Mainés, aviam, té aquí una combinació bastant complicada, sobretot d'Es i Is, i no pensi que la té millor el Carles, eh? Anem a veure aquests cracs que ens treuen de davant. Geiau. Atenció, quatre vocals s'ha tret de sobre. Geiau, d'Albert Jaure. Déu-n'hi-do. Geiau. Sembla ser que la impugnen i sembla ser s'ha d'impugnar, llavors s'ha de comprovar, és a dir, quan les fitxes toquen el tauler no es poden treure. Veig que aquí hi ha una mica de polèmica. Aviam què passa, Carles. És vàlida. 8, 9, 10, 11, 12 són 22 punts. Vinga, endavant.
Anys per tots els que ens esteu seguint amb aquesta jornada llarga. Anem a aquesta sisena partida. Aquí tenim el Cassanyes, la Sabadell, contra l'Adrià Mainès de Alella. Bé, després ho comprovarem. Ja veieu, 112-92. Ara ha de tirar el Carles Cassanyes i té Obeeixis. No està malament perquè es veu una mica borrós. No sabem ben bé per què. Sí, sabem per què. Perquè se'ns congela la imatge. Vam estar aquí en directe, eh? Això segueix frec a frec. 158 pel Cassanyes i 153 pel Mainès. Això està molt equilibrat. Sembla que té més opcions. Encara que busqui uns equilibris el Cassanyes, no sé si li sortiran, però... Està aquí en directe, eh? Això segueix frec a frec. 158 pel Cassanyes i 153 pel Mainès. Això està molt passant. Se'ns està explicant el tema. Sembla que té més opcions. Encara que busqui uns equilibris el Cassanyes, no sé si li sortiran, però... Això segueix frec a frec. 158 pel Cassanyes i 153 pel Mainès. Això està molt passant. Se'ns està explicant el tema. Sembla que té més opcions. Encara que busqui uns equilibris el Cassanyes, no sé si li sortiran. Veiem el Cassanyes molt actiu, eh? Avui no està tan tranquil com sempre, eh? Avui li està costant, perquè ens acaba de posar una escopeta a l'Adrià Mainès i ens ha deixat a tots ben esturats. Déu-n'hi-do, eh? Aquesta escopeta li dona molts punts, eh? Almenys 80 o 90 punts. Aviam. El Cassanyes molt actiu, eh? Avui no està tan tranquil com sempre, eh? Avui li està costant, perquè ens acaba de posar una escopeta a l'Adrià Mainès i ens ha deixat a tots ben esturats. Déu-n'hi-do, eh?
Aviam, si troba, sí, ja la té, ha trobat vibrades i un altre Scrabble. Clar, amb aquest joc tan obert, amb aquests cracs, és com molt complicat. Clar, sempre troben la paraula, eh? Mercè, què et sembla? Jo no sé, jo que Han fet 8 o 10 tirades i ja porten 4 o 5 jo que Scrabble. soc neòfita em sembla increïble. Sí, però té la seva passió, jugar en català. Amb aquests cracs és com molt complicat. I des de plataforma, que sempre ens ajudeu, això va molt bé. I tenim gent jove aquí a la sala, que això és el més important. Gent que ha vingut de Castelló, gent que no ha pogut venir, més jove que no han pogut, però pensem que la pròxima edició ja té un percentatge significatiu de nanos joves que vinguin a fer aquests campionats. Tenim gent jove aquí a la sala, que són importants, gent que ha vingut de Castelló, gent que no ha pogut venir, més jove que no han pogut, però pensem que la pròxima edició ja té un percentatge significatiu de nanos joves. Molt bé. Pensem que la pròxima veuràs. Bueno, tornem aquí. Aviam, com ho tenim això? Aquest impactum estaria bé, no? Però no, aquest impactum no funciona. No. I a l'Adrià, què té aquí? Remeliers, meleria, meleria. Miliré, meleria, remelia. Aviam, Adrià, què faràs ara? Intentarà tallar aquí. Estaria bé, no? Però no, aquest impactum no funciona. I a l'Adrià, què té aquí? Remeliers, meleria, meleria. Miliré, meleria, remelia. Computar, potser valdria valdre. Aviam, Adrià, què faràs? Ara estan voltes. Intentarà tallar aquí. Té que jugar ella. Estaria bé, no? Però no, aquest impactum... Esmerila? Esmerilar? Però no tenim res. Remelia, meleria. Potser valdria Mel, si posa aquí ho tallarà. Posa aquí una mel i tallaria una mica tot això que està obert. Mèrit. Mèrit també seria vàlid, sí. Mèrit, mèrit. Passa que li deixaria molt obert, eh? Ens ha d'intentar tallar tot el que pugui. Una mica tot això que està obert. Geieu, Déu-n'hi-do. Mèrits. Mèrit. La jugada aquesta ja l'han impugnat. Bueno, ja l'han preguntat. L'ha preguntat ella perquè geieu, geie. Es pensava que no era vàlid. No, primer ha posat geie. I després ens l'han seguit, però era vàlida. 4 vocals, 5 vocals, eh? Una paraula amb 5 vocals. Quin idioma fa això? Algun idioma pot haver, eh? Bueno, més aviat amb consonants. Bueno, ens hem despistat aquí una mica perquè està per davant el Casanyes amb aquest vibrades, que Déu-n'hi-do. Aviam què farà. A l'Adrià no es pot quedar enrere. Quin idioma fa això? Algun idioma
està buscant, aquesta estrelli, retallis, li falta una vocal, clar, les is. Satrill, molt bona. Sí? Sí, el que passa que... S-T-R-I-L-L, satrill. Molt bé. El que passa que hem de buscar-lo, no el col·loquem. Satrill, molt bé, Mercè, com es nota, Que soc de lletres. De lletres, molt bona. Soc de número 100%. Però molt bé. Mira, satrill. Estrelli, retallis... No, podríem posar així, però és molt. Satrill, no importa. En aquest cas el bo és posar l'escrable perquè no s'escapin. S-T-R-I-L-L, satrill. Molt bé. Satrill, molt bé, Mercè, com es nota, Soc de lletres. De lletres, molt bona. Satrill, no sé si el satrillar no sé si existeix, però satrill, ja estic. Aquí tampoc, no val? Satrill, no importa. En aquest cas el bo és posar l'escrable perquè no s'escapin. Llastri, llastri... Satrill, molt bé, Mercè, com es nota, Lliteres, però clar, ens falta una lliteres, perquè llitires és complicat, estilaria, Estilet. estili, però clar, tenim Tenim dos veles. Això està difícil. L'Adrià li està donant voltes. Mentrestant, el Casanyes, amb un N Y i un dígraf N Y, té rinya, tinya, tinyarà, tenyirà, trilles. Molt bé, l'ha trobat, I aquí, peius, just. Trilles, molt bé buscada. La gràcia és anar fent més clares. Clar, molt important. L'ha fet, Trilles, peius. L'he posar. Molt bé. Encara que ho deixo obert, ara sumarà els punts, seran 3, 4, 5, 6, 7, 8 i 3, 10, 10 i 3, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 68, 70 punts farà ara. I passa per endavant, però ell té... Sí, el que passa que es quedarà amb 338. Encara que ho deixo obert, sí, però bueno. Aquest bueno se'ns escapa sempre, No hem de dir-ho. Serem amb bé. Si no, el mestre Vigili ens renya. 3,38, molt bé, s'ha posat davant. I el Casanyes ara posa, aprofita, evidentment, el triple. Any, la i reny. 10, 11, 12, 13, 36, 46, 48 punts. Déu-n'hi-do. Tornen a estar més o menys igualats, Mercè? Què et sembla, perquè es queden 45, No, 44. 3, 44. Però... Qui ha començat? El Carles, el de l'esquerra. Va bé, per tant, per acabar la jugada encara tirar l'Adrià. Sí. Aquí té el famós oli, que tothom ens pregunta què vol dir oli amb L geminada. Té una tila, que pot ser el més fàcil. Oli amb L geminada és els nens quan van amb l'esquater o els adolescents quan donen la volta, allò és un holi. El Diec va provar fa 2 anys un oli amb L geminada. No és de pa sucat amb oli, el pa sucat amb oli es fa amb O-L-I. Aquesta tila li donarà mal de cap amb el Casanyes, 8, 9, 10, 11, 33, 34, 35 punts. El pa sucat amb oli es fa amb O-L-I. 73, Molt bé, es posa per endavant l'Adrià Mainés, 3,83, 3,50. 33. Déu-n'hi-do. Diré a Mainés, ha de retirar les fitxes perquè ha posat
un I i un O com a exclamació, iot en català no val. Aquí ha corregut massa, perquè tenia la possibilitat de posar-se quasi a 60 punts. Bé, encara no està tot del tot perdut, eh? Li era més fàcil posar-ho al doble, H-I, i H-O i O-I. I hagués fet, doncs, 17, 17, 34 i 2, 36 punts. De posar-se quasi 60 punts. Bé, encara no. El David Roig a la taula 2 acaba de guanyar, vol dir que té possibilitats de podi. Ha guanyat a l'Aina de Manacor, Déu-n'hi-do, molt estressant.